Soc Raimon Bagó, director general de Shares Food. Som una empresa de més de 40 anys que ens especialitzem en la restauració social i col·lectiva, especialment al servei a escoles, a residències de gent gran, hospitals i a empreses. La nostra trajectòria s'ha centrat molt en intentar tractar l'individu dins del col·lectiu, per tant, mirar de donar a cada persona allò que més el satisfà dins del que la seva salut li permet. La innovació que destacaria és el Take It Easy, que és una nova solució per a la restauració de les empreses. I es basa en una màquina dispensadora que consta de plats preparats per nosaltres, més de 30 receptes diferents, i que permet tenir els 365 dies de l'any, 24 hores al dia, disponible qualsevol plat per qualsevol treballador que hi hagi a l'empresa. Aquest sistema ens permet treballar amb una alta seguretat alimentària, amb uns productes de proximitat, receptes tradicionals i a un preu molt assequible com el que podríem trobar en el món del retail. El procés d'innovació va sorgir una mica portat per la pandèmia. Vàrem haver de tancar menjadors corporatius i vàrem veure que tot aquest tema canviava molt. Aleshores, per això vàrem juntar el coneixement que tenim en el món de restauració corporate junt amb l'alta tecnologia i envasat dels aliments que fa molts anys que també treballem. I d'aquí va sortir aquest sistema que és fàcil per a l'usuari i segur a banda de promocionar la cuina mediterrània i el menjar del dia a dia.